reduce. Vinga. Jo volia fer, perquè, Josep, tu havies dit que vau fer una pregunta, us van fer un tràmit molt ràpid. Què va ser? Això és la Direcció General de Comerç, en principi, quan tu vols fer un mercat de venda no sedentari, que és un mercat periòdic que tinga la periodicitat que tinga, que fan el carrer promogut per l'Ajuntament, té la mateixa categoria que el mercat fixe que tu tinguis, el mercat municipal. I has de demanar a la Direcció General de Comerç i has de presentar un projecte. Però això des de l'Ajuntament. Sí. Això va fer un mercat local, no? Seria? Sí, o sigui, agrícola per a que l'Ajuntament pugui dir, nosaltres tenim un mercadillo dels diumenges que té aquestes característiques, hauria per una banda, això és que sí, el plenari de l'Ajuntament, que sí, aprovar una ordenança per això que fora i en principi un reglament de mercat per a que estiga clar què vols tu en el mercat, perquè si no, després tu que no pots muntar un mercat en el carrer i dir però tu sí, tu no. Dic, tu no perquè tu compres sabates en un majorista i les vens així i així el que diu és que només acceptarà producte manufacturat per tu o el que sigui, clar, per això ho has de fer, no pots dir però tu digues, així no està ningú puesto que això és Xina i tu tens un mercat i sobre el termini pa d'això jo ho presente i a mi no em pots dir que no és justificadament. Perquè així no tenim una ordenança municipal en què es permet la venda davant de la porta de ta casa. El que passa, sí, està permitit, és com una espècie de buit legal que... Dubte que l'ordenança de venda no sedentària diguen això. El que es fa normalment és això és mirar per un altre lloc. El que vaig estar mirant és que la llei aquesta que és anomenada del 2012 era prou més restrictiva i no permetia tindre aquesta... No, el que te diu això, el que te diu el reglament 65, que és que, i la llei de comerç, és que això no és objecte d'aquesta llei, perquè això no és venda no sedentària, això no és... A veure, per a millorar això no m'interessa molt, però és activitat econòmica ha d'estar reglada. Vull dir, si tu vens i compres d'una manera que tu li vengues a algú de paràbola o el que sigui que sigui, però tu en un lloc físic que vens, això és una activitat econòmica i per tant, l'estar, això, tot, i és d'estar alta, no sé res. Però damunt, en la porta de ta casa estàs ocupant viari públic. No, jo no me n'anava per ahí, sinó que... Dic, això en principi no és legalitzable. El que vau fer des de l'Ajuntament vau demanar un permís a la Direcció General de Comerç i vau fer una ordenança... L'ordenança ja estava. Normalment els municipis grans tenen perquè hi ha unes ordenances modernes, que les diputacions, les federacions valencianes, municipis, com s'aprova i si farà una ordenança municipal de veritat, això de l'algú diu, pren, així està el model, però el model després te l'adaptes o no, però vaja que és... I dins d'aquesta ordenança normalment ja se contempla la possibilitat de venda directa per part dels agricultors del municipi de producte fresc. Normalment sempre ja estava. Però, per exemple, aquesta ordenança no és objecte, no s'ocupa de la venda a la porta, que és una altra història. Així que és de mirar cap a un altre lloc i no... Perquè, clar, això és una activitat, hauries de donar d'alta el local, normalment això ho fa gent que ja està jubilada, de manera que és... que allà on vulgui, el millor és, a nivell municipal, a nivell de l'administració local, és mirar cap a un altre lloc i, en tot cas, controlar que, evidentment, això siga una activitat, entenc jo que no entra en competència, ja passa que n'hi ha una persona que l'excusa de bresquilles perquè té terreny local i té bresquilleres i té bresquilles, després te ven kiwis i te ven no sé què, te ven no sé quantes, que els kiwis no són teus. Les bresquilles val, però aquí tu vas a Mercavalència, compres i revens, i sí que ja no estàs sent just, perquè una cosa que tu digues, va, jo no puc vendre una venga, el carxofer o les taronges o unes de les bresquilles, però això, si ja quan tens allí una xicoteta fruiteria, és normal que el fruiter digui, escolta, que jo pague uns impostos, que jo no sé què, i tu o tots d'una manera, doncs una altra, però... I en el vostre mercat, o sigui, la gent allí, com que són vendedors directes, són productors directes, no estan fent una activitat econòmica. Espera
professionals com així. Gent que te diu, no, jo que tinc un campero, tinc 4 d'això, jo el que vull és anar allí a vendre el que més vols. No, això tu busques tu, jo que sé, tu publicites, tu intercanvis el veí o el que siga, però és un mercat i és per a gent que se dedica a l'agricultura, el que no podem és fer-li la competència, clar, jo com tinc allí, no, tinc 4 brejilles que me donen i me sobren 3 cabassos i vaig allí i es ven cada, i l'altre que està currant-se això, tu li agafes el preu, no. Això sí que està clar que aquest mercat és per a persones que s'hi dediquen de manera professional. Molt bona. Sí, no, una suggerència, una mica alternativa tal vegada d'evitar burocràcies és un poc en el context, en la referència de lo de Filaviva, que és una experiència local, no? És tal vegada per no entrar en aquest engranatge de burocràcia és el prendre-ho com una proposta cultural, no? No li dius mercat, li dius fira. Jornades d'intercanvi. Això, jo ho tinc clar, crec que és molt positiu i jo, per exemple, la plataforma de sobirania alimentària dins d'un grup de treball que hi ha contra les barreres normatives, com superar tota barrera que n'hi ha per a una cosa que hauria de ser més senzilla, més abast i hauria d'estar més promoguda, una de les coses és dir, bé, com he dit abans, el fet que se crei un mercat de venda no sedentària permet que això, qui vinga darrere ja t'asseguro que jo no ho tomba. Ara les llicències són per 15 anys. S'imagina que ara canviarà les tornes i l'equip de govern que entrarà a dir és un nido de porqueria i no sé què. Podria passar, perquè podria passar. T'asseguro que quan li digué el que els anava a costar indemnitzar a la gent que té 15 anys de llicència per llei, i dir, bueno, vamos a dejarlo correr. Vull dir, que a lo millor seria, pues això, li farien el buit o el que fora, però aquesta gent tindria interès. Per tant, això jo crec que té uns certs avantatges, però per un altre, evidentment, jo crec que hi ha tota una possibilitat en fer grups promotors de fires puntuals, d'anar i dir això, este cada setmana ho fem en este poble de la comarca, este ho fem en un altre. Clar, això has d'anar i vendre-ho, i has de vendre-ho bé i tal, però t'evites un fum de paperasses i tal, doncs ja s'entraria a funcionar una miqueta més com Gualtea, com funciona l'alternativa en València, o com funcionen aquestes meravelloses fires medievals que triomfen tant i que a tots els polítics els encanta tenir una fira medieval, que se passen per allà on jo te diré tota la normativa i tal, normalment, i no estic mal parlant de qui vagi a guanyar la vida, però que l'Ajuntament mira per un altre costat. Fins fa 4 dies, dic 4 dies perquè 4 dies legalment no es podia vendre pa en el carrer. No es podia legalment. Ara ho han llevat, han derogat el que deia abans de les normatives. Hi ha un parell de reglaments que s'han aprovat no fa molt, no fa molt, uns anys, però bueno, en la Unió Europea, que el reglament no és directiva, el reglament és llei, que reduïen bastant, modificaven el que és el concepte de seguretat alimentària i a partir d'ahir ara s'han derogat un munt de normes tècnico-sanitàries de producte que eren d'allò de no se podrà vender pan en las calles, ni mercaditos, ni no sé qué, ni no sé cuántos, excepto en municipios que no tengan un forn o un despatx de pa. És a dir, un poble que tinguera la rotonda una gasolinera, que li porten pa, dice que li diuen pa perquè li volen, perquè això, ja no pots anar-hi. En canvi, tots hem vist d'això que se ven. Per què? Perquè ja no té tota aquesta riquesa, és a dir, el que són fires i d'això, mira, n'hi ha més marge. Ara, si tu vols que això siga un mercat periòdic, encara que siga periòdic i no siga que siga l'últim diumenge de mes o 2 voltes a l'any, si és periòdic i està en el carrer, l'Ajuntament té l'obligació de legalitzar-lo com si fos amb les mateixes exigències sanitàries que si fos el mercat mercat que està en l'edifici, el mercat municipal.
Claro. Sí, no es pot vendre si és una vegada al mes, el cas de Fira Vila i això no es pot vendre com un acte cultural de cada mes. Sí, però l'acte cultural i el que tu vulguis, però al final què consisteix? O sigui, jo ara m'estic ficant fort, però és així, ho diu el reglament de Xina. És periòdic, sí, s'exerceix una activitat econòmica perquè és cultural, però no és allò que algú toca la guitarreta i no sé què i tal, allí n'hi ha una pala, saps? Que no fa el triquera i una caixa, saps? Això passa en moltes coses. La Fira Alternativa, jo estic també en la Fira Alternativa de València. La Fira Alternativa de València, en principi també són mostra, però és perquè volem mirar per un altre lloc, se ficaren durs, o en la mostra mateixa, la mostra del llibre anarquista de Valladolid, mostra, perquè en realitat nosaltres i no paguen taxes d'allí, perquè, clar, si dius que és una fira que és per vendre ja te cobren taxa. Allí dius, no, allí no se ven, allí s'ensenyen. I després si algú se li envia que allí hi ha una llibreria i tal. Bueno, pues, que sé, que ho has de fer així, però que la qüestió és mirar les possibilitats que n'hi ha i, bueno, per això, de les administracions, hi ha possibilitats d'assegurar algunes coses i per altres hem de tindre la capacitat de ser flexibles per a promoure totes aquestes coses. I jo dic, us asseguro que ben muntat i d'ací un temps tindrem l'esclat que ha tingut el tema de les medievals, si la gent s'ho munta bé, però el que hem d'intentar fer és que això no caiga en mans, que ha passat moltes voltes de quatre aprensives, que el diner fa bé. Perquè això, gestionat d'una manera col·lectiva i un impuls més sanot que simplement jo me monto un negoci, que és lícit, però lícit, perquè és legal, però llavors això són capaços de que siguin els mateixos productors i productores o artesans i artesanes que s'ajunten i facin una proposta conjunta. Això era en el seu inici a la Fira Alternativa, això m'imagino que allí és a Qualtea, i és això, que... La Vila mos permetís. L'Ajuntament mos permet, mos dona la llicència entre cometes. I que fa és, mos deixa que no aparque, que nosaltres montem les parades i punto pelota. Reserva l'espai, us dona permís per a l'ocupació de via pública, que se diu, no? I jo ja m'he